L'Escola Municipal d'Alcanar i el seu menjador han sigut distingits amb el reconeixement nacional que els posiciona com a millor menjador de Catalunya. Avui al Connecta 10 Comarques els explicarem per què han obtingut aquest reconeixement. I parlem, en aquest cas, d'educació i de nens i nenes, perquè el menjador de l'escola Joan Baptista Serra d'Alcanar, gestionat per l'empresa Canareva Lissan, ha estat guardonat amb el certificat Bo, Sa i d'Aquí pel seu compromís amb aliments de proximitat. Els seus menús estan estructurats en gran manera a partir de receptes tradicionals de la cuina catalana i els seus plats estan cuinats amb productes de quilòmetre zero. Quant temps fa que aquesta escola aposta per la gastronomia local, Roger Font? Bona tarda, Joan. Doncs pràcticament de tota la vida, des de que les cuineres que d'aquí uns instants coneixerem formen part d'aquest centre educatiu. En tot cas, volem parlar de tot plegat amb la Txell Ulldemolins, vostè és regidora de Joventut, de Participació Ciutadana. Com rebeu des de l'Ajuntament aquest reconeixement que posa en valor no només l'escola, sinó també els productes de gastronomia local? Bueno, pues ha sigut una notícia molt bona. Sí que és cert que aquí el menjador escolar és tota la vida, no, de que se treballa i se cuina d'aquesta manera, però són aquells projectes enriquidors tant com a poble i la qualitat del servei que tenim al nostre menjador escolar per a tots els xiquets i xiquetes del municipi. Avui ha tingut una visita especial a l'escola, la de Miqui Núñez, que ha sigut aquí per felicitar l'escola per aquest reconeixement obtingut. Sí, efectivament. Això forma part del projecte Bo, Sa i d'Aquí, i el reconeixement o el que és el premi per a que el servei educatiu de menjador treballi d'aquesta manera ha sigut portant aquest artista català que a dia d'avui pues, està com a top, no?, amb el programa d'Eufòria i les seues cançons. Meritxell, ara seguirem parlant amb tu. Veiem aquí en directe el reconeixement, el distintiu que han obtingut. Volem parlar amb la Isabel, que ella és una de les cuiners que porta tota la vida aquí. Isabel, explica'ns quins són els plats típics que cuineu, en què consisteixen, perquè també poseu en valor la gastronomia local i la tradició de la cuina d'aquí d'Alcanar, no? Pues sí, nosaltres aquí fem menjars molt senzills, però variat. Igual fem estofat, que fem fideuada, arròs a la cubana, macarrons... I el plat típic d'aquí és l'olla barrejada, que consisteix en llegums, en verdures, pasta i patata. I és un plat típic d'aquí. On aneu, Anna, a comprar els productes que feu servir aquí a la cuina? Pues moltes vegades a pagesos, sobretot quan són clar, verdures i així, i intentem la carn, per supost, a carnisseries del poble o en una carnisseria en concret del poble, i, bueno, i el peix pues, que l'utilitzem congelat. L'aneu a comprar a la llotja també, a la llotja d'aquí d'Alcanar? En tot cas, Isabel, volem preguntar-te també què suposa aquest reconeixement que posa en valor. Us imaginàveu que rebríeu aquest distintiu algun cop? No, però bueno, la gent també està molt contenta de nosaltres i els crios. I és molt satisfactori pues, que els crios te reconeixen pel carrer i més que cuineres, pues, som educadores del dinar i tietes, perquè cada crio té una particularitat i ens fem càrrec d'això. Moltes gràcies, Isabel, per haver-nos acompanyat en directe. Volem acabar parlant amb la Txell, amb la que parlàvem al principi. Txell, parlàvem d'aquest reconeixement que ha rebut aquí l'escola, que és important, dèiem, perquè fica també en valor el producte local. I a part la cuina tradicional canareva i catalana també, no? Clar, el projecte se tracta d'això, no? de fer posar en valor el que són les cuines populars, no? Dels pobles, dels nostres pobles. A més, pues, producte de qualitat, de proximitat zero, sostenible i efectivament ja no es tracta de poble, es tracta de país i bueno, com deia la cuinera, no? El peix congelat però de les nostres costes catalanes, no? D'aquell peix que ens envien de saber on. Això és l'importància d'aquest projecte, això és el bonic d'haver-ho treballat aquí com a poble amb les cuineres de la nostra escola i estem tots més que contents d'haver rebut avui la visita d'en Miqui que ha pujat la temperatura del poble a 1000 perquè, bueno, com hem dit, Eufòria a dia d'avui pega fort i ha sigut una rebuda molt bona. Quin és el recorregut a partir d'ara de l'escola del centre?
Bueno, a nivell d'aquí del menjador, per supost que les cuineres continuaran, si ho han fet tota la vida, no? Ara que encara tenen aquest certificat, continuaran fent el que sempre han fet, alimentar els nostres xiquets i xiquetes de la millor manera possible i d'una manera feta amb cor, però amb els millors productes de qualitat que tinguéssim. Moltes gràcies, Meritxell Ullemolins, per haver-nos acompanyat també en directe aquí al Connecta 10 Comarques. Un reconeixement que posa en valor la cuina, dèiem, feta des del cor, i des del cor no només de les cuineres, les que tenim aquí al darrere, sinó també des del cor dels productes que estan aquí al territori i que cada cop es posen més en valor a casa nostra. Moltíssimes gràcies, Roger. Cuina feta amb cor, amb això ens quedem.